Bona nit. José Montilla i els consellers socialistes no van assistir el passat dissabte a la manifestació de Barcelona. El Polo News ha descobert per què. I jo he descobert una nova crema per la cara que deixa el cutis perfecte. I tot això passa la setmana que el govern d'Entesa ha fet un any. Sens dubte, una data molt important perquè coincideix amb el meu aniversari. Quina casualitat! Gràcies! Ara, molt millor. A veure... I abans de bufar, he de demanar un desig? Una clau? Un! He dit un clau! Continua l'allau de manifestacions a Catalunya. Aquesta mateixa tarda, un grup de mentalistes s'ha manifestat per exigir més subvencions al govern català. Vegin les imatges. Conseller de Cultura, et pesen les parpelles, t'estàs adormint. Quan et despertis ens donaràs una subvenció. I tornaràs a ser un nen de 2 anys. I tindràs cames de goma. I faràs la gallina. Sí, i veuràs a tothom despullar. Ei, no et passis. No? Què passa? Ells no són els únics que tenen un poder. Atenció. Mireu-me fixament als ulls. Mireu-me fixament als ulls. M'esteu mirant als ulls? Què? Són macos, eh? Hem arribat al final d'aquest Polo News d'avui. Abans de marxar, però, resumim en 5 segons el més interessant d'aquesta edició. Realment interessant. Ara sí, bona nit. Bona nit.